Els veïns del barri de Molins, que vivim al voltant d'aquestes antenes de telefonia mòbil, situades al carrer dels Caputxins i al carrer de Lluís Millet, tenim una preocupació bastant important, al igual que els pares i mares del col·legi Àngela Branzuela, Rocafonda i Vistalegre. Per part nostra hem encarregat fer una sèrie de medicions, tant a nivell particular com les hem demanat a l'Ajuntament, i han vingut tècnics de l'Ajuntament a fer aquestes mesures al col·legi i també a casa de diversos veïns. Llavors aquí s'han pres unes mesures, tal com deien, superiors a el que recomanen bastants estudis seriosos que s'han fet arreu d'Europa. Llavors, per tot això, els veïns han recollit més de 3.000 signatures i li demanem a l'Ajuntament que prengui les mesures adients i que faci tot el que sigui necessari per evitar aquestes situacions. Nosaltres denunciem la tolerància del Departament de Llicències de l'Ajuntament de Mataró enfront d'aquestes companyies de telefonia mòbil que operen a la nostra ciutat sense les llicències corresponents i se'l permet alçades que no compleixen la normativa urbanística inclosa, les normes urbanístiques incloses en el Pla General d'Ordenació. Vam encarregar dos estudis a un arquitecte mesurant les alçades d'aquestes antenes de telefonia mòbil i en les dues ubicacions on estan col·locades superen en diversos metres les alçades màximes permeses per la normativa del Pla d'Ordenació. Llavors, demanem a aquest ple que no miri cap a una altra banda i als seus polítics que siguin valents i al nostre Ajuntament que faci respectar i que planti cara a aquestes companyies tan fortes i amb tants diners. Des de l'Associació de Veïns de Molins, Torner i Primer de Maig i la plataforma en contra de les antenes de telefonia mòbil, confiem en la vostra capacitat i responsabilitat per defensar-nos davant d'aquesta injustícia. Mireu, en el mes de juny es van fer reformes importants a les antenes del camí dels Caputxins. Inclús van haver de tallar el carrer, instal·lar unes autogrues i pujar i baixar antenes, van instal·lar unes mampares a dalt que tapaven les antenes i tot plegat. Des d'allà mateix vam trucar a l'Ajuntament preguntant a veure què era el que estaven fent aquesta gent amb aquestes modificacions tan importants d'aquestes antenes. L'Ajuntament ens va dir que no tenia constància de cap tipus de treball, ni de cap modificació, ni de res. Inclús vam trucar a la policia pel tema del tall de carrer i la policia ens va dir que no tenia cap constància que no hi hagués ningú treballant en aquest carrer. La qual cosa ens resulta bastant estranya, perquè el moviment que estaven fent allà era bastant important perquè es veu que s'estaven actualitzant per poder obtenir una llicència d'activitat que sembla ser que al final els hi han donat i no entenem per què els hi han donat perquè incompleixen les alçades permeses per la normativa d'ordenació d'aquest municipi. Com a zones sensibles, us diré que una de les zones més sensibles a les radiacions electromagnètiques són les habitacions d'una vivenda on pot descansar o dormir la gent. Per què? Perquè el sistema immunològic de les persones es reforça mentre la persona està dormint i està descansant. Si aquesta persona quan està dormint rep aquestes radiacions electromagnètiques, aquest procés no es fa al 100% i possibilita i afavoreix que apareguin els símptomes i les malalties aquestes relacionades amb les ones electromagnètiques que tant ens espanten. Degut a aquest problema de radiacions, diverses famílies han canviat els seus fills del col·legi i han tret els seus fills del col·legi Àngela Branzuela, per exemple, i els han traslladat a uns altres col·legis. Aquest any, quan acabi el curs, diverses famílies més també treballen els nens del col·legi i aquest any, quan comenci el nou curs, moltes famílies que volen apuntar els seus fills als col·legis es trobaran en un panorama dantesc, perquè hi ha pancartes, hi ha una preocupació bastant important i no creiem que això sigui bo ni pel col·legi, ni pel barri, ni per la ciutat, en definitiva. Per tot això demanem a l'Ajuntament que modifiqui
la normativa que regula les antenes de telefonia mòbil i sobretot que rebaixi el límit màxim de radiació electromagnètica fins als 0,6 volts, com han fet altres ajuntaments, com pot ser, per exemple, el de Leganés de Madrid, el de Badalona, que té una normativa també bastant radical en aquest tema, o la comunitat de Castella-La Manxa, on són molt restrictius amb el tema de les antenes. Per posar un exemple, al poble de l'Estartit només hi ha una gran antena a les afores del poble i no tenen cap problema de cobertura i en tot el poble no hi ha cap antena instal·lada a l'interior. Si això ho han fet allà, per què no ho poden fer aquí? Ens preguntem. En definitiva, nosaltres reclamem el nostre dret a que el nostre govern protegeixi la nostra salut. Nosaltres no estem en contra de la tecnologia ni de la telefonia mòbil. Al contrari, creiem que són necessàries i que ens poden aportar moltes avantatges. Del que sí que estem totalment en contra és de la telefonia mòbil mal aplicada, mal instal·lada i mal legislada. El primer que hauríem de fer aquestes empreses de telefonia mòbil, abans de posar en funcionament aquesta tecnologia que tan nociva és per la salut, i el benestar de les persones, seria, primer, obtenir resultats dels efectes que poden tenir aquestes tecnologies sobre els efectes de la salut de les persones i després, quan es constati que no hi ha cap element que pugui malmetre la salut i el benestar de les persones, posar en marxa aquesta tecnologia i no a l'inrevés com fan sempre, que primer posen en marxa la maquinària i després es donen compte que no és bona per la salut. I per acabar la meva intervenció us vull dir que no és una tasca tant dels polítics ni dels ciutadans buscar indrets per col·locar aquestes antenes. És un treball que correspon a les companyies de telefonia mòbil. Això sí, ajustant-se i complint amb total rigor les normatives que regulen la instal·lació d'aquestes antenes, demanant les llicències corresponents tant d'obres com d'activitats i respectant les normatives urbanístiques incloses en els plans generals d'ordenació de Mataró. Realitzant aquestes instal·lacions lluny de zones sensibles com són escoles, hospitals i parcs i els habitatges de les persones. En definitiva, en llocs on no siguin una amenaça per la salut i el benestar de les persones. Bona nit a tothom i moltes gràcies.